Demà dimarts es reprenen les negociacions de l'ERO de 100 metres a Madrid. En un comunicat en el qual els treballadors agraeixen la feina feta pel govern per salvar el teixit industrial de Lloseta, conviden la companyia a reconsiderar la seva posició. Asseguren que durant aquesta pròrroga, des del Ministeri d'Indústria i la patronal del ciment, s'ha establert una agenda sectorial que preveu un augment considerable de la demanda de ciment. També insisteixen que la fàbrica ha estat mal gestionada aquests darrers anys. S'ha volgut dirigir, expliquen, des de Madrid, i des de llavors no s'ha complit amb els objectius marcats.